L'obra és obra de Ton Ferran i l'arranjament musical per gralla a partir de la melodia recollida pel mestre Güell a obra de Laura Rubinat. Ball dels Arquets, que s'estrena avui aquí. Ball d'Arquers de Tàrrega, una estrena d'aquest any 2012.
Ball d'Arquets de Tàrrega, Associació Guixanet, Grallers de la Barra. Estrena, doncs, aquesta festa major de les Santes Espines de la Verge de l'Alba del 2012.